concretament a la barriada d'Esportí. Raül Valls, bon vespre. Què fan ara per Esportí? Bones, Virgínia, bones a tots. No, mira, avui som en aquesta plaça a Madrid de Ciutat, a la barriada d'Esportí Condés, i mira, tenim els xeremiers que ja toquen, i tota aquesta tracalada del lot, molta de gent fent festa i gaudint d'aquestes festes d'Esportí. Mos comentaven que és un poc com un poble a dins ciutat, i més gairebé en el centre de la ciutat, aquí en el centre de la ciutat de Palma. Anem a xerrar amb en Salvador, que ho tenim per aquí. Bueno, Salvador, teniu aquí un trull muntat, que ara orientada, Són les festes de barriada, volen fer poble, volen fer barri, volen que tots els veïnats participin i se passin bé. Vos convidam a tots, els ciutadans de Palma, a venir, i dels pobles també. Clar que sí, escolta, ara avui que hem vengut aquí a seguir tota aquesta gent, sou gent de la barriada, escolta, molta feina de muntar o no? No, hi ha feina, però tenim un gran col·laborador, en Paco, en Jaume, en Sebastià, tots mos ajuden, i tot feim pinya i les coses funcionen. Molt bé, man, aquesta gent que ve per aquí, m'han dit que dimecres hi ha un concurs de coques, que participen vostres. Sí, sempre cada any nosaltres, sí. Cada any. Ja sabeu la coca que fer o no? Però no ho poden dir. Ah! No ho poden dir perquè és un secret. Man. Oh, això són les de l'any passat. Molt bé, vostè l'any passat quina coca va fer? La de la Nora és que és la més bona, la més dolça, però no trarà mai. No, i vostè? Jo cada any em faig, no me'n recordo l'any passat quina, però la d'enguany tampoc no vos ho puc dir. No, i això és un secret? Però no vaig guanyar res. No. Bé, només si guanya això. Però que són coques dolces o congelades? Col·laborant en festes, en tot el que podem, i fer-ho el més bé possible. Molt bé. I la Virginia són coques dolces i salades, el que passa que no sabem quines coques serà, però això aquí no me la poden dir, perquè és un concurs i és un secret, tenen molt de tro i no me la poden dir. Dimecres. Ja, dimecres vendrem. Dimecres la mirada vendrem aquí a la plaça de Madrid de Palma a gaudir d'aquestes concursos. En Esportí, en Esportí, no? En Esportí, Raül. En Esportí. Palma ho obviarem, que estem a Palma. És igual, ja està. És un poble, això. Així m'agrada. La plaça de Madrid d'Esportí de Palma. O d'Esportí tot Palma, és igual. No haurà líos ara. Escolta. Digues. Per aquí darrere tenim el dimoni de Quim Fum Fa, que després, aquest jove, els dimonis de Quim Fum Fa, que actuaran a partir de les 8 del vespre, a partir d'ara a les 7:30 sortiran a fer un pas de carrera i després a les 8 hi haurà un correfoc aquí en aquesta plaça. Ja veus que s'estan vestint, s'estan preparant, s'estan canviant per gaudir d'aquest correfoc, sí, i ja ho tenen tot preparat. Hola, com anem? Beníssim. Bueno, ja esteu a punt per fer de les vostres o què? A punt, sempre en el final hem de córrer, però sortirà bé. Molt bé. Escolta, la primera vegada que actueu aquí en Esportí o no? No, l'any passat ja vàrem venir, és el segon any. I la gent d'Esportí s'anima a participar en el La correfoc? gent s'anima, aprofita qualsevol excusa per disfrutar, i més en sostén que corren. Clar que sí, molt bé, ja ho veig, han anat matrimonis de Quim Fum Fa, fan una bona por, i tot això serà, com dèiem, a partir de les 8 del vespre, però ara a les 7:30 començarà un cercavila que anirà d'aquesta plaça, farà la volta en aquesta plaça de Madrid i algun carrer de la barriada, i després tornaran fins aquí. Com vos dèiem, dimecres hi haurà un concurs de coques, demà hi ha més activitats, ja veig que estem acompanyats d'una tracalada. Hi ha molts de nins en Esportí. Diguem. Sí, n'hi ha molts. Bueno, aquesta gent com estàu? Molt bé, vosaltres? Molt bé, és de festa, no? Hombre, aquí no toca tots venir de festa. I que avui vespre hi ha un pot de ball a plaça. Ball, nosaltres no sabem res. No ballar? No. Sí, hi ha ball, sí que ballarem, hi ha bones femelles, sí. Adiós. Ala. Però no, no se priva de res. No se priva de res. No se priva de res. Ja que són vells, hem de tenir una colla bona, no? Tu veieu com m'agrada. Clar, i ara és igual si fa calor, ben aferrat, que la bo. Així m'agrada. I no, farem una cosa, m'anirem cap aquí perquè aquest senyor que veig és un dels cantants d'aquest grup. Hola, ¿qué tal? Muy bien, muy bien. Luego van a actuar ustedes, ¿verdad? Dentro de un rato vamos a actuar. Yo soy cubano, estoy mezclado con mallorquines y africanos. Molt bé, i el cubano, l'africano, el mallorquín i tota la gent del Turquí. La mezcla es muy rica. Cuba es un país de muchos sabrosuras. Quina Entonces, lo que festa hacemos més es meterle inquietud a la cosmopolita. gente. Ai, que m'agrada aquest senyor. I ara fem una cosa, després tornem en directe, fins ara. Fins ara, Raül. Ja veuran la música. Ben preparats estan per la festa. Ara, abans de tornar en aquest directe, us proposam una recepta Esportí, amb foc i fum i els dimonis contents. Com va la cosa? Ai, Virgínia, mira, fa molta de calor. Foc. Sí, perquè és una... Ai. Ai, stop!
Actuen en aquesta plaça de Madrid, en l'Esportiu de Palma. Ara comença aquest passacarrer, faran una volta pel carrer d'aquí, d'aquesta barriada, i llavors tornaran aquí perquè després continua la festa. Això només serà la Sora Baixa i tota aquesta llançada que veig aquí en aquesta plaça de ciutat. I ja veig que l'ambient comença avui, però continuarà tots aquests dies. Avui vespre hi haurà l'actuació d'un grup que diu 16 cordes, que canta en Francesc i na Maria. Ara parlam amb ells. Francesc, Maria, com anem? Hola. Molt bé. Bueno, avui al vespre cantareu amb el grup 16 cordes. Conta'm-nos, què podrem gaudir? De quina música gaudirem? Bé, nosaltres fa només 4 anys ja ens venim aquí i farem la música meva, per dir-ho d'altra manera, lletra i música, però sense deixar la música cantautor, però en vals, en jazz, en soul, blues, tot això. Molt bé. La gent d'Esportiu és balladora o què? Molt balladora, els agrada molt. Jo és el primer any que venc en les 16 cordes, però com que ho he vist d'altres anys, la gent li agrada molt. Molt bé, sí m'agrada. Moltíssimes gràcies i convidar a tothom que vengui. Gràcies. I jo ho veig. Aquí la batucada, els dimonis continuen i nosaltres tornem demà. I doncs moltíssimes gràcies, Raül. Així despedim la mirada. Us recomanem avui, després de l'informatiu extra,